3 trucs per no fer més errors a les fraccions algebraiques. Deixeu els vostres comentaris. El primer pas per fer qualsevol simplificació de fraccions algebraiques és fer la factorització dels dos polinomis, del de dalt i del de baix. Per tant, en aquest cas tindrem x que es pot treure per factor comú, x menys 2, x menys 3. Això ara ho he fet molt ràpid, però teniu un altre vídeo al meu perfil per aprendre a factoritzar. I la part de baix serà x menys 2, x menys 3 i x més 4. Aquest és el primer pas. Primer truc, un cop hem factoritzat el numerador i el denominador, el que es repeteix a dalt i a baix es pot eliminar. Per tant, en aquest cas, aquests dos factors es poden eliminar i tenim x entre x més 4. Segon truc, vigileu molt. Aquí caureu molts en aquest error. En aquest cas, sembla que la x al quadrat es pugui treure. Per què? Perquè, com hem dit abans, es repeteix a dalt i a baix. Però això no es pot eliminar. No pots fer això. Aquest resultat és incorrecte. Molt de compte. Tercer i últim truc. En aquest cas d'aquí, final, aquests dos factors es poden eliminar. Per tant, a baix ens quedarà x més 3, el parèntesi no cal, i a dalt què ens quedarà? Vigileu, sempre que s'acabin els factors de dalt, sempre podem afegir un factor que és el multiplicat per 1. Per tant, a dalt sempre hi anirà un 1. Qualsevol dubte, recordeu deixar-lo als comentaris.